pura dependència del ratolí, És que em salta, és que... Adrià... Com el cuiner de Ratatouille. Ojalà estigués gravant això. I és possible que a mig programa m'aixequi per una cervesa, però no parlarem. Una altra? Sí, és que només he fet una. Ah, vale. Jo també. Que la tens buida. Me n'he fotut a la carrera, tenia A moltes. veure, ara te la porto, no pateixis. Perquè tinc problemes amb la... Tu fes començar el programa, Jordi. Exacte. Sí? Sí, Sí, no, treu. vam començar... Quins nervis. Tinc una granja de preocupis. pollastres, em Sol i sembla que disfruta. no la moto. If you tell me that you love football and you don't love Barcelona, you have a problem. No entiendo que estén todo el rato detrás de una pelota, que les den una pelota a cada uno y que dejen de tocar los cojones, hostia. ¡Están pasando cosas! Desobediència Cruifista, un podcast d'extrems oberts i de pressió alta. Bona tarda, bon vespre o bona nit. La famosa frase feta "et repeteixes més que l'all" està a punt de ser canviada per "et repeteixes més que el debat sobre els límits de l'humor". Una altra vegada aquesta qüestió torna a ocupar tot tipus d'espais mediàtics. I de nou, la dignitat d'uns ha quedat molt per sobre de la dels altres. Si no sabeu de què parlo, no feu l'esforç per continuar amb això. I si ho sabeu, doncs sigueu benvinguts. Aquest espai és per tothom, inclòs per tu, estimat tuitaire que ens va respondre amb un elegant "que me comáis la polla, eso me encantaría", quan fèiem una consulta preguntant què ens faria més il·lusió, si la tornada de Messi o la de Guardiola. Democràcia. Com que som així, avui tornem a posar aquest debat i molts més sobre la taula i ho farem com sempre amb el Meller, preocupat per si un dia la censura se l'emporta per davant, el Massaguer, preocupat per si la gent es cansa de jugar a pàdel perquè la moda aquesta s'acaba, i el Lúria, preocupat, com no, pel futur de Leo Messi. Us parlo jo, Pau Balada, i aprofito per saludar la Ingrid, la nostra tècnica, que torna una setmana més perquè la càtedra futbolística de la setmana passada se li va quedar molt i molt curta. Dit això, au va, comencem, no sense abans testejar i posar a prova la nostra convidada d'avui. Com diria el Johan, sal i disfruta. Marta Robledo. Benvinguts al Centre d'Anàlisi Psicotecnofutbolístic de Desobediència Cruifista. L'espai on tractarem de conèixer les conductes i emocions de la persona que avui ens acompanya envers el món del futbol. I si us plau, no intenteu fer això a les vostres cases. La nostra convidada d'avui es diu Marta Robledo, és copy creativa, col·labora a la còpia de la sotana i avui ha decidit que era una bona idea venir a la còpia de la sotana. Això ens permetrà fer el salt i nosaltres anar de convidats a la còpia de la còpia de la còpia de la sotana, és a dir, el podcast dels desconvocats. Des d'aquí, felicitats pel logo. La Marta no ha pogut enviar-nos el test perquè som una mica impresentables i li hem demanat massa tard. Llavors, et vols definir breument abans que comenci el test com a tal? Hosti, ara quan estava escoltant la introducció que diu depressió alta, he dit, bueno, depressió alta també, saps? Val. Perquè la vida és una mica depriment i vosaltres, bueno, sou pressió, jo depressió. Sí, soc copy creativa, crec que faig gràcia a vegades Vale. i crec que baso la meva personalitat en tenir la regla forta. No sé si això l'oient Molt bé, doncs li amb farà aquests molta gràcia. 3 titulars podem començar el test. Vinga, va, pregunta número 1. La teva cançó preferida de Manel? Uau. Crec que Teresa Rampell. Vale. El millor i el pitjor convidat o convidada de la Riota. Comencem forts, El millor Pepe Colubi, m'ho vaig passar molt bé. I el pitjor... Hosti, crec que Santa Salut no va fluir gaire bé. Titular, Ojo aquí, contundent. Val, acaba la frase, Bojan és? El pare dels meus fills. Val, quin és el teu primer record en clau Barça? El meu primer record en clau Barça. Hòstia, no ho sé, Un jugador? Jo crec que un dia quan ma cosina em va explicar que havia jugat contra Piqué, o eren petits, tenen la mateixa edat i era quan érem crios.
i quan érem més grans ho va dir i vaig dir, mira, que guai, puc dir això al col·le. Però tampoc... Va jugar contra Piqué quan ja era del Barça. No, o sigui, quan era criu. Hòstia, doncs el teu record és superllunyà i m'encanta. No, sí. He de dir que mon pare no era del Barça, o sigui, mai ha sigut de cap equip, i jo de Era de l'Espanyol o no era de No, cap? era de més cap a Espanya, diguem-ne. Era del Real Madrid, sí. Hòstia! No passa res, però tampoc, o sigui, no és que sigui del... Ets del Madrid, Marta Robledo? No. Jo amb prou feina sóc jo, saps? Vull dir... Jo tinc molta feina, No, soc del Barça, però he de dir que de petita portava una diadema. Sí, però és que tot això tocarem, Tinc una font d'informació que no t'ho acabes, Això de la diadema hi és? Sí. Tot això sortirà, si és que tinc molt estudiada, Marta. No passa res. Una pregunta... Ho publico tot a Twitter, tampoc és que... Perfecte. Després passem al teu arroba. No crec que fem cap favor, perquè ets establishment Catalunya, pràcticament. Quin test més surrealista, oi? Però continuem, va. Gerard Romero i tu sou amics? Saps qui és? Sí. És el de la Haka. Ahir va guanyar 2 Island. Sí, és que em consta que t'agrada imitar els gossos, és cert? Sí. Vale. Vols fer una petita demostració o no? T'és igual, no? No, millor que no. Ara fa molt que no ho faig. Vale, és que ell ho fa molt i molt bé. Si vols continuem amb la matèria canina. També m'han explicat que han pillat el teu gos passejant pel carrer amb ulleres de sol. Sí. Això és cert? Sí, el meu gos porta ulleres de sol per salut, o sigui, sisplau, no sóc una influencer d'aquestes que no sé què pretenen fer amb els animals. De quina marca són les ulleres de sol? Com de tifus? El gos és un Yorkshire AliExpress, o sigui, és un Yorkshire fals. Vale. I les ulleres de sol? I les ulleres de sol són d'una marca de gossos, no sé què és, però... són específiques, no són Prada, no Ray-Ban, no? De fet, són més Vaqueira Beret. M'encanta. Ja us passaré la foto, però... Jules Koundé una miqueta, no, el rotllo? Has penjat alguna foto a Twitter? Sí, 100%, sí, la Xira. Vinga, va, continuem. Alguna vegada el teu gos s'ha passat un mitjó sencer? Sí. Vale, i com ho has gestionat? Quan caga l'has d'estirar. Val, i no li has donat cap remei? Jo és que li vaig donar 8 pots d'espàrrecs. Uau, literals. No. Si et torna a passar... No, és que clar, jo no ho sé fins que no el caga. Vale. Com el cagat tio, saps? Ok, vale. Sense haver-li de fotre l'hòstia, cosa que... De fet, el tio caga molts mitjons, sí. Sí, doncs sí, bon paral·lelisme. Estaves també aquest comentari de l'hòstia. Molt bé, segueix. Bueno, sí. Marta, si et sembla bé, passem dels gossos als hàmsters. Tens alguna cosa a dir al respecte d'aquest animal? Jo tenia un hàmster, que es deia Pinyus, i el tenia suelto per casa. Era la meva mascota preferida. Per què? Pinyus, rotllo Pinyus. Pels Pinyus. Perquè sí, el Pinyus. Clar, la representació gràfica. O sigui, realment es deia Villasevil, que era el profe del col·le, però era molt llarg i al final li vaig ficar Pinyus. I el tenia suelto per casa i un dia em vaig a dormir sense ficar-lo a la gàbia. No. I no el trobava. I llavors em vaig ficar al terra a plorar perquè per mi era la meva vida, o sigui, mai m'he comunicat tant amb algú com amb aquell hàmster. Hòstia. I llavors vaig començar a seguir les merdes per casa, ma germana cridant, evidentment hi havia una rata suelta per casa, i al final el vaig trobar, el vaig cridar, va venir, em va abraçar, va ser com una mica Hachiko, però... El hàmster et va abraçar. Com abraça un hàmster? Bueno, com així, no? Vale, és que m'ha imaginat molt gran i abraçant-lo els dos. No. Va acabar morint, no per això, però... L'abraçava, va morir. Sí, és que clar, sí, bueno, són molt elàstics, els pots aplastar molt. Estrenya, però, no? Sí, és que clar, soc de Tarragona. Jo soc del Vallès Occidental. Bueno, com has dit que es deia el hàmster? Pinyus. Vale, parlant de pinyes, acaba la següent frase. La pizza amb pinya és? Amor. O sigui, adoro la pizza. Ha de dir, he de dir jo, en tercera persona, que des que soc vegetariana ja no menjo. A mi m'agrada la combinació de pernil amb pinya. Vale. Vols aprofitar aquest espai per demanar perdó públicament? Per això de la pizza amb pinya? Perdó perquè que hi hagi gent tan magnífica deu fotre molt. És veritat. Vinga, seguim. Acaba la frase. Cesc Fàbregas és? El pare del meu altre fill. Hòstia. Molt bé. I anem acabant. Queden dues, va. De quina manera va impactar David Beckham en la teva vida? Clar, això és el que anava a dir abans. En David Beckham portava el número 23 i jo vaig néixer per coses de la vida el 23 d'octubre. I què vaig decidir? Portar una diadema blanca amb el número 23, amb negre, groc. I a totes les fotos de petita porto aquesta diadema i aquí estic tan tranquil·la. Ets del Madrid, abans t'ha preguntat si ets del Madrid i ets del Madrid i no passa res. Volem portar algú madridista? Volem portar gent madridista, la primera convidada madridista. Sí. Va, acabem. Com veus el futur de l'entreteniment en català? El veig
pitjor que el català, que encara és pitjor. O sigui, que no pot ser més lamentable. Francament terrible. Jo crec que s'ha de fer tot per separat. O sigui, que cadascú faci el seu, perquè al final quan t'intenten ficar en els seus sistemes t'acaben condicionant. Estàs parlant de zona franca o no? Bueno, una mica de tot, no? Que al final, si tu funciones a Twitch, que no t'afiquin a la tele, tu funciones a Twitch, doncs no ens paguen per estar a Twitch. Vale. És com, no vull fer un programa de tele, vull seguir a Twitch però cobrant. O sigui, jo vull seguir fer el que m'agrada, si sé que ja funciona, perquè ho hem de canviar. I també em sembla molt raro o egoista que els polítics ens culpin els joves que el català no es parla, no, tio? Tu ets polític, fot diners, fot el que vulguis. Jo sóc una persona... És com... el canvi climàtic és per culpa teva, no, tio? No és per culpa meva, saps? O sigui, tu estàs a dalt, tens un jet privat... en fi, que com era puta nit i bona Espanya. Molt bé, doncs és una forma excel·lent per acabar el test. Puta nit i bona Espanya. Doncs acabada el test. Ara sí, què tal? Benvinguts companys, benvinguda Marta, com estàs? Bé, Contenta, expectant, nerviosa, què? estic contenta, heu tret tota la meva merda, ara ja cap amunt, Per això avanti. mateix, fem-ho al principi perquè així després tot va cap amunt. Estimats, com esteu vosaltres? Bé, tu passant has fred, pensat, però endavant. tu has pensat. Sí, és que fa molt fred i ho estic passant una mica malament en aquest sentit. però Ara per la mateix resta- tens fred. Ha baixat una mica la temperatura aquí, però no és igual, és irrellevant. Estic bé, estic amb el vostre caliu, no?, al cap i a la fi. Això és perquè veu 0-0. Sí, Ai, Sí, però això aquí no és és que hauríem d'entrar en un tema bastant més... Jo estic amb problemes de mobilitat. Ahir vaig córrer una mitja marató, ja us ho explicaré més endavant, però sí? aquest matí he A fet un Terrassa? trajecte des del meu llit. Ha hagut un trajecte a les 6 del matí del meu llit al lavabo que ha estat molt lamentable. O sigui, he estat a punt d'arrossegar-me per terra. Pitjor que una conducció de Rafinha per la banda dreta, no? Bastant pitjor. Similar. Bon símil. No passa res. Jo quan vaig fer la meva primera mitja marató, l'endemà vaig trucar al meu jefe i li vaig dir no puc caminar. O sigui, no puc. I em vaig No vas anar a No treballar. comptis amb mi, no comptis amb No mi. comptis amb mi. Donen la baixa per després de No, maratons? no te la donen. Jo no he fet unes No. quantes i tampoc te la donen. No, jo, no no te estic, la donen. jo no estic tampoc gaire donen. malament. Com estàs, Álvaro? Com estàs? Tu estàs de puta mare, vaja. No em puc queixar, la veritat. Se'm fan molt cura els caps de setmana des de que treballo i no estudio. No, parla més Rejón, us que passa? vol fotre 4 dies laborals. Jo estic a favor d'això. A mi, jo Bueno, també. clar, i jo com a Sí. treballador d'oficina també. Vale, però llavors, perdó, aleshores, 4 dies, més hores entenc cada dia, cobrant el mateix, o 4 dies les hores que fem ara i cobrant menys? Això Jo no implica, accepto cobrar menys. No això ho puc implica permetre. pensar molt i ara mateix no Al estic final és fer hores productives i que cobrar el mateix. Jo crec Exacte. que acabaries fent el mateix. Jo també L'únic estic que amb un d'acord. dia més de festa. Estic totalment d'acord amb això. Sí. Pregunta i acabo. Quantes hores productives feu durant el dia a les vostres feines? Tant Jo- per cent? És que no hi huevos, he de preguntar. No veig la convidada. No, Tu estàs jo tancant cel penso... No, en sèrio. Els divendres per començar ja fem mitja jornada. Bueno, en plan mitja jornada, que surts com a les 3. Si descomptem un dia, vull dir, és que això és una gilipollada, però és que un amic meu m'ho va dir. Tu saps quantes hores ens les passem cagant, cobrant? O sigui, mentre cagues, cobres. Clar. Per tant, si descomptes un dia, realment són hores de cagada, eh? I, si això ho la gent portes que, a l'any... i la gent que fuma, Progrés. i la gent que fuma Clar, a la l'hora gent del que piti, i fuma. la gent que... Sí, al final... Hi ha gent que pot fer la seva feina mentre fuma. Ja, però és que si fessis jornades de 6 hores i la gent estigués les 6 hores treballant, tindríem moltes més hores de llum Productiu, eh? solar. No, de llum solar per gaudir de la vida. Tinc curiositat, qui pot fer la seva feina mentre es fuma? El Quevedo. No, gent que la seva El feina és porter de discoteca, atendre no? trucades. Home, no, l'oficina no, Ja està, home, ja no. està. Allà, en un call Ara, center amb el no, pisazo. perdó, m'explico. No parlo de call centers, però hi ha gent que per coses de la vida es dedica a feines on ha d'estar negociant i xerrant amb persones per arribar a certs acords. Aquests certs acords els pots fer mentre sobre la terrassa a fer-se un piti. Els que van al vagón silencio, no? Sí. Sí, perquè quan arriben han de... Vale, No. però Marta, és que... quin percentatge del teu dia el podries fer fumant? De la teva feina? És que a mi m'encanta parlar. Llavors, clar, si fumo no puc parlar, saps? Perquè m'ofego. Jo no fumo, no fumo. Jo tampoc. No és Però veritat. Sí, ja ho sabem. si fumés, m'esforçaria en poder-ho fer tot. O sigui, tot el que faig, fer-ho fumant. Com Ansu Fati, que se les fuma totes últimament, perdó. Ja portem Veuràs dos. que necessita quan quan llança una metàfora Vale. futbolística. Deixa. Puc explicar una anècdota? Una cosa que em va passar divendres. Sí, tant. És super ràpida. Vaig anar a sopar amb uns amics al costat de Sagrada Família i vam sortir del restaurant i al sortir del restaurant vam veure que hi havia una persona fent com aspavientos, que es diu en castellà, com coses estranyes. Bueno,
ens vam apartar... Sí, ens vam apartar una mica, vam creuar perquè érem un grup de 8 o 9, vam dir, bueno, no li fem cas. Vale. Total, que va creuar pel mig del... com si fos un cotxe, pel mig del... de l'asfalt. Sí, i portava un machete del tamany del meu braç, segurament. Bueno, total, que ens vam amagar en el que seria un badulaque i li vam dir al noi del badulaque, espero que millora, li vam dir al noi del badulaque, mira, és que està passant això, hi ha un home amb un machete del tamany del meu braç, va agafar, no, tranquilo, amigo, va agafar un bate de béisbol i va sortir a treure el cap amb el bate de béisbol. La Barcelona de Colau, Bueno, que no està quedant. Total, que res, van trucar a la policia, va arribar la policia i el van detenir sense ús de força. Però em venia molt de gust explicar això. I una pregunta, què té a veure amb el treballar i fumar? Però suposo que moltes coses. Moltes coses. Ell podia estar amb el bate de béisbol. Estava treballant, el del badulaque, i treballant va dir bate de béisbol. Aquí he vist la realment connexió. molt egocèntric de pensar, vindrà per mi. Saps? En plan, de totes les persones, vindrà per mi. És molt egocèntric. No passa res. Jo també ho hagués pensat. No, la veritat és que no tenia res a veure amb el fumar, però és que és d'aquestes coses que jo, amb el burro que soc, se m'hagués oblidat. Tu has provocat el fumar, no? Exactament, segur que és això. Perquè aviam, va, Marta, anem encara una mica més a tu, fet el test, hem tret tota la merda possible, però seguirem, tu també pots tirar tota la merda que vulguis. Això ja que quedi clar. No m'està res. Ets a Tarragona, ara vius a Barcelona, però també vius una mica a Twitter, les coses com són. Parlem una miqueta d'això. Com explota Marta Robledo, és a dir, @mrobli a Twitter? Em fa gràcia que em diu Marta Robledo perquè... Ja, és al·lucinant, no? Sí, no sé, és com tinc un cognom complet. Jo vaig començar a fer tuits durant la postsentència perquè era la forma de saber per on tornar a casa sense que em matessin gairebé, o amb 2 ulls. Però va ser quan el confinament que va començar a guanyar seguidors, i jo sempre ho dic, Twitter és el metaverso, o sigui, no som ningú ens coneix, o sigui, creure't algú per tenir Twitter és com... A vegades pensem que l'opinió pública es veu molt influenciada per Twitter i et veus en el dia a dia que té un impacte relatiu. És heavy. Però això en cau Barça passa molt, amb eleccions i tal, o amb eleccions autonòmiques o les municipals que han de venir, tu per Twitter pots veure molt de hate de Colau i després que et surt guanyant les eleccions. Sí, però sí que és veritat que hi ha coses que han canviat gràcies a Twitter, no? L'atac bueno, homes que han tocat a dones i se'ls ha atacat per Twitter i finalment han deixat els càrrecs. Les firmes contra Bartomeu. Perdó per la metàfora de Barça, però va ser per Twitter. Vull dir, sí. Twitter mou el món, però no som ningú. O sigui, les meves amigues, la majoria no tenen Twitter i jo els he dit, mira, he sigut graciosa aquí. Els he d'ensenyar. I res, a poc, jo crec que com més seguidors tens, més fàcil aconseguir-ne, perquè és més fàcil que un tuit se't faci viral, però al final és en català, crec que està bé saber els límits i en Moji va dir en una entrevista que anar de flipat a Catalunya era com molt pèssim, no? Anar de famós, perquè al final ser famós a Catalunya, no sé. Què vol dir ser famós a Catalunya? Tenir 3.000 seguidors a Twitter, és que al final... És que... Quin és el teu tuit més... del que et sents més orgullosa? Jo vaig fer un tuit que em va fer molta gràcia i després me'l van copiar les Espanyes. Està bé. I de fet torna a sortir sovint i era una noia que tenia el cabell com pintat amb arcoiris, d'Oscilar de Sant Martí, i jo vaig posar els polls, es deuen pensar que estan en una cursa del Mario Kart. Hòstia! I va ser original o tu ja l'havies copiat? No, ment creativa aquí, treballo en una agència de publi, està molt malament copiar. Però Twitter es porta bastant. Però si dius que ets copy creativa. És veritat. Això vol dir que copies coses? No. Sí, copio i enganxo, saps? Ho faig sovint, però no, però vull saber una mica, en plan, què vol dir això de ser copy creativa? És com la part creativa escrita. Els eslògans, els guions... Copy en anglès, crec que és. Sí. No ho sé, realment... el que et diguin. No sé. Vols saber el meu tuit més del que em sento més orgullós? Tothom a l'aeroport. Dale. Digue-m'ho, sisplau. 6.000 likes. Poca broma. És que és un tuitazo. És un tuitazo. 6.000 likes, que no és habitual, amb tenint 400 seguidors. Dale. Moltes parelles no arriben al concert de Coldplay ni de puta conya. 6.000 likes. Avanti, em sembla de puta mare. És a finals de maig, no? Clar, i això ho vaig ficar al juliol. I correcte. Tu el vas tenir doncs, saps que ens diguin els nostres oients, que ens diguin si tenen entrades que estan venent. I si tenen parella. No, però a mi el que em ha passat és que jo la gent que tenia entrades per Oques Grasses, que també fa un any que van sortir, hi ha gent, o sigui, hi ha persones conegudes que tenien entrades que van comprar l'entrada sol más uno
por si acaso, que ens hi ha sortit bé. Optimistes. Optimistes, gent de bé. Optimista, Gent de bé. gent que va comprar l'entrada en parella que Malesal. sí, Malesal. nos ha jodido, i gent que es va comprar una sola entrada perquè va dir que anirem amics perquè segur Millor que algú sol. anirà. Clar, jo és el que anava a dir, la gent no té amics amb qui anar als concerts, perquè sembla mentida. No, però... Creu que gràcies és molt d'amor. Perdó, estic molt desconnectat. Home, Sí, una però mica, que no? gràcies... És molt d'amor. Ara diré una mica com... Anem a els criticar. millennials. Va, anem a tirar merda, No, va. no, Ah, vale, sí, va, sí, llàstima. no, sí, Perfecte. però tiraré merda després, primer introdueixo. Vale. Oques grasses, jo recordo que els vaig veure un cop a Tarragona, de fet bastants cops, perquè els vam començar a seguir, i no hi havia ningú de públic, o sigui, és que era com l'orquestra del poble, us ho juro, no hi havia ningú. I ara que omplin Sant Jordis és com quan la gent que va dir no, és que jo vaig escoltar Estopa abans que fossin famosos. Pues jo me sento una mica això. I no vaig anar al Palau Sant Jordi, no m'agraden, me fiquen dels nervis. De fet, em sorprèn bastant que la gent ho comprés amb temps d'antelació i tot i així volguessin seguir anant. En plan, no has tingut temps per pensar-t'ho. Sí, realment. Són els In The Night, no? Que els grasses. No, aquests són... Sí. Ah, sí, són aquests. Sí, Són aquests. sí. És que, sabeu què passa? Cool. Sabeu què passa? Que la gent que escoltem Manel, sense voler, ens acabem fent com extremadament elitistes, Elitistes, i ens pensem musicalment. que tota la resta que no és Manel és una puta merda. Ah, és que... Sí. Sabeu què passa? És que a mi m'agrada Zoe, per exemple. A mi em passa... No, però... a mi m'agrada és que sos molt. A mi això Un m'agrada. tobogan, un Sabeu tobogan. que, veus, jo això m'ho noto, perquè jo no, o sigui, jo vaig escoltar, a començar a escoltar música catalana amb Zoe o Cas Grasses, llavors malament, Manel ha sigut després, sí, sap greu, i Manel ha sigut després, llavors jo per mi... Saps el com- que és Vietnam? Sí, I ara en plan, bueno... Al final va començar sent de l'espanyol, vull dir que tampoc... És veritat, has anat a millor sempre. Clar, Molt sempre, bé, sí, Álvaro, en aquesta vida... Està bé anar de baix a dalt. La remuntada. Va, també et volia treure un altre tema per matisar coses del test, jo vaig fent. L'Adrià feia referència... T'he dit Adrià, no sé per què collons. Bueno, Feia referència a la còpia de la sotana i a nosaltres a la còpia de la sotana i després la còpia de la sotana. Vale. Anem a la primera, que és la riota. Val. La teva arribada, quan i com es produeix? Que la gent ho sàpiga. Clar, ara la gent deu dir, sí, mira, jo escolto la sotana i no hi és. La I- sotana, i- la sotana. Ai, A la sotana no hi ets, segur. no passa Si res. es tractava d'humor, era una cuita És- excel·lent. Sí, 100%. És que no ho era. No passa res. A Mercadona el que compreu també és de la marca bona, val? Sí. El que posa Hacendado. Bueno, El fuet, el Les fuet. pizzas són de casa El Torrent. puto fuet. Exacte. Em van escriure per Twitter, em van dir hola, mira, estem fent aquest projecte, ja tirava, la Riota no és un podcast meu, o sigui, ja existia, vaja. I res, m'ho van oferir, vaig dir que sí, cada dimecres m'acabaven tot per haver dit que sí, perquè havia d'anar fins a Molins de Rei, venint des de Tarragona, amb tot el contacte amb Renfe que suposa, però he gaudit perquè ara mateix no hi vaig perquè no tinc temps, però m'ho he passat superbé i he après moltíssim. Jo no havia parlat mai en un micro i ara, com podeu veure, no tinc vergonya. I... No hi torno, o sigui, ara mateix... Sí, tornaré d'aquí un mes, o més o menys. Però sí. Qui Escolteu, sisplau, la Qui cau Riot. pitjor dels tres? Que cabrón. Qui Quin cau pitjor? Llibre, Agudinain, Carles? Agudinain. Perdó, sí, me l'estimo molt. No ens però- escoltarà, o sigui, no ens sí, escolta. exacte, estic És que molt... no ho escoltarà, això. No passa res. El Marc És igual que no sí. m'escolta ni a mi quan estic al podcast, saps? Vull dir... Hola, bif, no, bif, Agudinain. No, bif. pobret. No, me'ls estimo molt a tots. També com que els veig poc és fàcil estimar-los. tia puta. Creus que el fet de veure molt les persones hi ha un desgast al darrere? Jo estic fins fatal amb el Meller. Estem aquí És per, mentida. per diners És que estem mentida. traient del podcast. No, jo crec que no, perquè amb Messi el veieu sovint i ve que us feu palles pensant en ell. Guai, me'n falten, Una cosa, t'has masturbat, Adrià, amb Messi? O sigui, no, evidentment. Metafòricament sí. Metafòricament. Vale. Però no, m'he posat a pensar en Messi. Vale. És a dir, No. no t'ha provocat mai una erecció. No, ara vull parlar de... Has Algun gol, potser. Has tingut alguna nit de passió de després d'un gran partit del Barça que t'has sentit animat? Hòstia, Pensa que hi ha hagut crec. baby booms a partir d'esdeveniments. Això Amb el és gol veritat. d'Iniesta que va passar. Amb el gol Jo d'Iniesta. crec- Jo crec que Teníem 10 anys. com a dona, que no sé com gestioneu els vostres penis, però jo crec que al Barça us provoca una tensió que us impossibilita, o com es digui, dormir, per tant esteu Correcte. superexcitats, llavors Testosterona. dieu, vaig a fer-me una palla per entrar a dormir. Per tant,
directament no, Bueno. però el Messi us ha provocat un insomni que ha derivat en una palla que us ha permès dormir. Per tant, us heu masturbat pensant en Messi. Això la meva psicòloga no ho ha dit mai, i mira que li he parlat de Messi, Ja està, ja pots plegar, Ja ja ho està, tens. tio. Hòstia. Obrim també Sí. la pregunta. Si Una la gent- cosa, Això se la casca pensant en Messi. Podem preguntar-te O masturbar-se- quants diners t'has gastat amb consultes de psicòlogues perquè vingui la Marta i en I te un minut i mig resol No, et resolgui un demà resol. li envio un correu dient-li vaya frau. Vaya, a més em faltada, no podies dir, mira, ja deixo de venir. No, vaya frau. No, em sembla- Manuel Jo que il·luminat. Bartomeu. Sí. Total. I ja per tancar el primer bloc, que no és altre que el bloc Marta, a part d'aquests espais que estem comentant i tota la pesca, perquè tothom pugui escoltar i prendre nota, on et podem veure, escoltar o llegir? Em podeu llegir a Twitter, només dic tonteries. Bé, Que no passa no, res, bé, està bé bé. dir-ho. Està bé. No crea moltes expectatives. Em podeu veure o escoltar el Va parir, a Flashback, i bé, també escric algunes cosetes per l'estar passant. Mira, Epa. a que prendre No, nota i... Però que m'acomprin unes bromes ja és una altra. L'establishment. Però jo ho intento. Doncs abans també sortia el tema Barça i no de rebote, perquè d'això va la cosa, i és que, doncs ja que ho tenim, agafo el fil i anem a la teca. Anem pel plat més avorrit. Doncs aquest passat diumenge s'ha jugat el derbi Girona-Barça, va ser a Montilivi, 0-1. Gràcies, partit on s'ha demostrat a la prèvia i al postpartit l'agermanament que hi ha entre els dos clubs. Jo us dic una cosa, no vaig veure el partit, no podia. Només sé que va marcar Pedri, ni he vist el gol. M'he perdut alguna cosa, Adrià? Tu que l'has vist, Jo és que em segur? vaig a dormir, no em passava Perfecte. gairebé mai, però em vaig a Perfecte. dormir. Massaguer, m'he perdut alguna cosa? No vaig veure la segona part, no et puc dir absolutament res. Perfecte, no et preguntaré a tu perquè sé que no l'has No, vist. jo havia corregut una mitja marató, estava dinant. No, que era el dia abans. No, era el dia abans, a més. Mare de Déu. Perfecte. Pues ni això Però tu no. vas ja de està. córrer sense saber com havia quedat el Barça? No sabia que havia quedat, però vaig veure algun... No, vaig realment mirar a aquest Google. podcast és veritat que no, potser no hauria de ser futbol, ara estic començant a obrir els ulls. Clar, I, si no i veiem tu, el Marta, m'he perdut alguna cosa o tampoc Has vist l'has el vist? partit, Marta? No, o sigui, Clar que no. jo no ho miro. Però, pues la gent del Girona també és del Barça. No, Vull és que dir- no, Sí, jo et diré una sí, cosa, la sí. gent del, no, però la gent del Girona és Sí. del club que li convé segons la temporada. Quan el Girona està segona a Montilivi, està buit, no hi ha ningú Mira. i ningú és del Girona i tothom és del Barça. No, és Aquesta veritat. temporada No és tothom... veritat. He anat diferents cops a Montilivi perquè, bueno, la meva parella és de l'Alt Empordà. Amic del programa, Ha podem vingut dir, aquí, ha ha vingut vingut, aquí. amic del programa. Pau Pau Cusi. I jo quan hi vaig anar allà, jo vaig pensar, això és un míting de Convergència. Però exagerat. O sigui, no, tots els seguidors... O sigui, clar, jo també vinc del Nàstic. Que és És un míting d'Esquerra. No, De és Ciudadanos. de Valladolid, jo crec, eh? Sí. Bueno, sí, Esquerra, mare de sí, Déu. diu el mateix. És 100% antítesi. El mateix. Parlen tot castellà, no sé què. Gent calva, bueno, més rapats que calvos. Jo crec. Hòstia. Bueno, la Ui, fina ui, ui. línia, la fina línia. Com la sotana. I... Però ja m'he com que rapat. Amb un altre context. Ja, Sí, és veritat que... Llavors, no sé, la gent de Girona és que en general se'n fa una mica pesats, tio. És que tenen una ciutat tan maca que són uns... maca. Girona és molt maca. Tenen És més molt ego més que maca que ciutat. Tarragona. Ui, a més que a Tarragona sou una mica... és que Tarragona- haters. Crec que està... No, ara de debò, No. crec que està infravalorada Tarragona, us ho juro. Jo Però vaig si té anar a una un concert. petroquímica a 2 minuts, El sí, Coliseu, un no? dia Tenia explotarà. uns- Jo vaig allà- anar a un concert de Manel i m'ho vaig passar molt bé a Tarragona. No, és que és bona gent. veritat. Cony, el lloc on ho feien era preciós, que era l'antiga plaça de toros, que era... Ho veus? Plaça de Toros, Sí. quina sorpresa. No, Home, les que és arenes també ho antiga. era. Sí, És però que antiga, després el clar. concurs de castells que es fa al mateix lloc... Correcte. I fan que pel·lis i maco. documentals, i mira que xulo. No. Tarragona, ciutat, capital. I no és que us rieu, però és que algun dia us fotrà una bomba nuclear. Home, clar, sí, sí. Tarragona, l'alcaldessa... Sí, doncs mira, que vingui. Els que més la patireu sereu vosaltres, però bueno. Quan fa que no si heu vius vist a a Tarragona? Barcelona. Quan fa que no vius a Tarragona? No tant. Vaig començar a viure a Barcelona a l'octubre. O sigui, jo havia viscut, vaig aturar l'època Covid i ara he tornat. Què tal la teva experiència vivint a Barcelona? És que jo porto un any vivint a Barcelona i vinc de fora, també. És que... Ui. Jo hi ha coses que m'esperava que faria i que no he acabat fent. Jo Per em queixo, exemple? però ja per inèrcia, no? Mira, És com... Quines expectatives tenies que no s'han complert? Per exemple, jo quan vaig arribar a Jo Barcelona feia vaig moltes coses. Jo vaig pensar, dic, Dios, faré moltes coses, faré molt turisme per Barcelona, veuré tot Barcelona tal, no Però havia realment ho veus, però sota terra. És Sí, amb veritat. el metro, saps? Vull dir, I ai, bon aquí- preu, i no, i Totalment. bon preu al meu pàrquing, el pàrquing bon preu... Feina, el meu pis. oficina, I poc poc més. més, no havia res. Fatal, no faig res. Oh, és que fatal. O sigui, faig moltes coses, més de les que faria a Tarragona, però moltes les faig per obligació, per tant... I per què has vingut? Per què he vingut? Perquè faig un màster, tinc 3 feines
Pensava que deies perquè has vingut a aquest podcast. I aquí he vingut perquè m'ha vingut a buscar, perquè si no no arribava. Vale, no, que has evitat la feina, sí. No, a veure, jo crec que està bé marxar de casa per valorar el que tenies. Sí. Per valorar el que tenies. Volar del niu, no, al final. I tornar quan puguis, no? Exacte. O sigui, jo crec que la majoria de gent està a Barcelona per un tràmit. O sigui, jo t'ho juro que quan jo estic al metro i veig nadons al metro, penso, Pobres. hòstia, que hi ha gent que neix a Barcelona, saps? O sigui, Pues t'ho clar, juro. joder, jo tota la meva vida Sí. bueno, he vist... T'emociones, parlar de Barcelona? A vegades se li fiquen... És que jo m'estimo la meva ciutat. Barcelona és... M'estimo Barcelona. Vindran les municipals, votaràs aquí o a Però vius Tarragona? a les afores, Mira, no fotem. Olo! No. On votes, Marta Robledo? Jo, A Tarragona. No. No votes. Estic empadronada al meu poble perquè hi havia beques a estudiants. Mare de Déu. Hòstia, I on és el teu l'estat poble? del benestar. És on hi ha l'estació de l'AVE de Tarragona. Saps que l'estació de l'AVE està com en un bosc? Sí. Doncs allà. Sí, ho sabia. Sí. Ho sabia. Compreu... No tenia el plaer de saber. Compreu, quina publi hem de fer? Ara? No, és que ho anava a dir i llavors... No, digue-ho. O sigui, Ah, la digue-ho, meva no. família fa coques, però és que anava a dir, compreu coca a Perafort! I llavors dic, bueno, és igual. Però en sèrio, estan molt bones. i són Aquí molt provem famoses. dolços al final del programa. a vegades. És veritat! Quina merda, ens la podria haver... Bueno, Sí, clar. Un altre dia. Estava a punt de Després fer vaig a jugar un aquest partit de programa, futbol. ja ho sabia. Mira, De veritat. això aquí hi ha un nexe. Sí. No sé de futbol, però el sé jugar. Doncs mira, Més o menys. sabeu d'on ve tot això? Del Girona-Barça. I jo us he preguntat, teniu alguna cosa més a dir del Home, si partit? això no és un bon anàlisi Per això, digue'm que vol la dir. gent vingui i ens ho discuteixi a la puta cara, perquè jo crec que ha estat perfecte. Oi que no? Del partit no, però del context sí. Puc dir una cosa del I tant, context? tot teu. Som al Madrid, a Sí, nivell resultat. sí. No. És molt bèstia la dinàmica que estem portant. I puc explicar-me? Sí, Vale, faig la meva exposició. Després Perfecte. tenim 47 punts potencialment de fer-ne 50 la setmana que ve, la qual cosa comportaria que la segona volta, si seguim en la mateixa dinàmica, en faríem 100. És una barbaritat. És una barbaritat. Parles d'Eurovisió. Podria ser perfectament, però no és el cas. Són els meus 10 segons a parlar de futbol. Quan acabis perquè tinc som una molt pregunta grans. d'Eurovisió, però digues. Vale. És que Digues. tinc com 15 segons per parlar de futbol, llavors Dale. ho deixo anar tot. No passa res. He perdut una mica el fil, potser, però... 100 punts. 100 punts. 100 punts, som al Madrid i el Xavi és molt volàtil i l'altre dia el Madrid va jugar molt bé i va empatar, que és una mica el que li passava al Barça abans. Sí. M'agrada I molt que estan diguis contents, m'agrada molt que diguis que Xavi és molt volàtil quan l'has defensat a mort. Però perquè continua defensant a mort. És igual, una cosa No o juguem a l'altra, res, soc no fem crític. res, és avorrit. Jo em vaig veure la primera part i estava tot el rato amb el puto Twitter, tio. I m'ha tornat a passar. I vam tenir unes Això setmanes... és atemporal, no? No, vam tenir setmanes que vaig aconseguir deixar el mòbil i mirar el futbol, que feia anys que no em passava. Fa 2 i ara dies del partit de la M'encanta aquesta Supercopa. declaració de super generació Z, en plan... He deixat el TikTok mitja hora. Sí. És que és veritat. M'encanta. No, ho utilitzaré. Era tan interessant que vaig deixar Twitter. Jo anava a comentar alguna cosa sobre això que dius, però lo d'Eurovisió m'interessa més, i és que Magnífic. sabeu que el Regne Unit... No, és que l'any passat van quedar últims i la tenen fotuda a dintre. Sabeu qui porta el Regne Unit a Eurovisió? Sorprèn-me. No, és David que... Bowie. No, és que va en Adele. sèrio. Porta Adele. Què va, és broma? Porta Adele. En sèrio, no? Potser m'han trolejat i m'ho he menjat no, per no, Twitter, però crec que crec que és porta il·legal. Adele. Jo, és de il·legal. fet... O Crec que no es pot portar. No, Clar, és jo veritat, això no- ho no vaig ens pensar un dia... emergents. És com, doncs portem a Rosalia, saps? O sigui, Clar, és que... No, clar, vam Rosalia, en portar plan. Soraya, I vam portar a Em la... compararàs, tio. Home, Soraya i Adele. A la Bet, cuando zarpa la amor. La Rosa d'Espanya també va anar, no? Sí que es pot portar professional. No, però Ah, una sí, hem cosa. portat la de les No tetes, compareu vam sortir la el nom, Rosa ara. d'Espanya. La de les tetes. Això no, sisplau, Sí, no, això és que no. no. La de la cançó. No, perquè no la vam portar. La Rigoberta va dir, Ara he entès el que volia. Jo també, jo dic... Però no les l'hem tetes portat. diu, Exactament que no la al vam contrari portar. que No. volia dir la cançó. Em refereixo a la de la cançó de no dan miedo nuestras tetas. Però aquesta noia es va fer Demano perdó, favor... demano perdó públicament. Un moment, què s'ha pogut malinterpretar? Què he dit malament? Que ets el Xavi Hernández, no? En plan, por favor, cortarle el micro, cortarle. Me sabe mal por em Dani, referia- Com es diu la cançó de la Rigoberta Bandini? Mamà, joder, mamà. El més fort és que aquesta xiqueta es va Demano fer perdó, famosa. demano perdó. Es va fer famosa amb aquesta cançó, per tant no va anar, ni va anar de fet. Però ja era famosa, no? Bueno, amb les La perra, mamzelles. la cançó de la... No sé com és la de la perra. Jo nací No, para ser Bueno, però és perra. això. No, però es va fer famosa amb la de encara que siguis de plàstic. És Sí, veritat, esa és la primera. correcte. I Correcte. després parla de... I aviam què Però passa. l'Adele no la pots comparar amb la Rigoberta. Però, però quins són els estàndards que marquen si una persona és famosa o no musicalment parlant? crec Joder, Adele. Home, en el moment que Bueno. compares Adele amb la Rosa d'Espanya, amb Sí. tot el respecte del món a la Rosa Sí, d'Espanya, però de és l'Adele- que alguna cosa... No, és que aquí era A més veure, de David si Bisbal. tenim a l'Adele Sí, en un eix i a la Rosa del Bisbal en l'altre, Què enmig hi ha molts Rosa del músics. Rosa del No Bisbal. s'ha jodido, és que al mig podria estar i fins i... Per això on està el llindar? No, però és és que... que- És que Vaya un segon. Valle. És que... Ah, vale, no, és que... Tant de no, bo. em sembla un bon exemple, però és que
entre Vaya Valle i Adele, Rosa està al mig, Rosa d'Espanya. En aquell moment era important. En aquell moment, però sí que és veritat que, per exemple, David Bisbal era molt més important que Rosa d'Espanya. Però O sigui, el que guanya no sempre té per què ser el més bo. No, perquè va guanyar el Famous i van portar un altre. La Aitana no va guanyar. I la Maia va anar a Eurovision amb aquell nen Fred. tontet. Sí. S'ha entès la pregunta o no? Quines són les bases reguladores que marquen si una persona és famosa per entrar a Eurovisió? Podríem buscar. No, però jo m'he inventat No ho això, sabem. però ara pensant-ho potser sí que poden anar-hi. És igual. Truquem a l'Adele. Ens informem Vale, i ja és igual, tornarem. ojalà vagi l'Adele. Especial Eurovision. Ja lo del Que fino. Benidorm Fest. Quan hi hagi l'Eurovisió en torno. Però el Real Eurovision, no el Una Benidorm cosa, perdó, Fest, Benidorm? Vale. Benidorm Fest, no és ara? Sí. Sí, és aquest fin de les I finals. comentari ràpid, jo Digues. l'última Eurovision que quasi guanya Espanya he de reconèixer que Slow-mo. estava de genolls a casa fotent crits Amb cada cop l'himne que es donen 12 amb l'himne- punts. amb l'himne així. És un temazo, Mai m'he sentit la tan cançó de la espanyol Chanel com és un aquella temazo, nit. les coses No, com està són. molt bé, després no fer res bo, però a tothom ens ha passat això. Fas un tuit viral i després hi ha 50 merdes, doncs ella li ha passat el mateix Quina amb por les de té, cançons. la Chanel, quina por de té, Lúria? No, a veure... Culo, no tetas, culo. Però que s'ha mal interpretat el que he dit. Jo no em referia a les tetes de la Sí, el Rigoberta. problema és que t'hem entès perfectament. Ha trucat. Bueno, és Aquest és el igual. problema. Vale, doncs demano Acaba de disculpes trucar- públicament. Acaba de trucar No, el no PSC. passa res. Cancel·lat. Acaba de trucar el PSC. Et Estàs volen fora. Et volen fora. Sí, sí. T'hem entès? T'hem entès. No passa res, no, t'ho perdonem. Estic 10 minuts calladet. A mi m'encanta No. parlar de tetes, o sigui, no passa res. Parlant d'Anglaterra amb el tema d'ell, aquesta setmana passada s'ha parlat molt d'unes declaracions de Pep Guardiola, que és l'entrenador del Manchester City. Una mica la del futbol. Totalment. A la prèvia del Manchester City Arsenal de la FA Cup, on el tècnic deia que si ell fos segon entrenador d'un equip i el truqués l'equip de la seva vida, és a dir, el Barça, doncs que hi aniria sense pensar-s'ho. Hi ha gent que està dient que s'han tret de context les declaracions, ens han acusat a nosaltres de desestabilitzar l'entorn del Barça, a Xavi, la Junta, sa puta mare, però aviam, si el Pep diu això, és obvi que és notícia, i no per cosa nostra, que som uns putos mindundis, sinó perquè la gent n'ha fet ressò. Aleshores... La gent en tercera persona. Sí, exacte, jo sempre deixo aquí la pilota cap a una altra, com diria precisament Guardiola. Molts somiem amb el seu retorn, perquè no enganyar-nos, i és que Guardiola va arribar a l'estiu del 2008 i no cal que tornem a dir què va passar, encara que fóssim tots 5 uns criajos en aquella època. Dit això, jo us vull preguntar, d'aquell curs 2008-2009, és a dir, l'època més daurada del Barça, Correcte. què recordeu? Primer vull que m'ho digueu en clau Barça. Marta, tu tens clar? 2008-2009. Si vols et canta l'11, l'Adrià Lúria et canta l'11 i així saps els jugadors. Era No, i va ser els... Bueno, digues tu. La cançó de Bus, de quan era? Què? De Buós? Sí, Piqué Power avançant, passar curta per Xavi, mitja volta i endavant. Us juro per Déu que és Hola, la primera, És la primera vegada de la meva vida que escolto això. A Tarragona Un moment, saben però coses. què diu la lletra? T'estimo molt, Barça t'estimo molt. Això és primer d'ESO, jo perquè crec. ens quien Això va ets ser l'any el i ets campió. la 2010-2011. Això crec que és I 2010-2011. així És ja no Buós? es pot Però has dit que repetir. Piqué li passa a Xavi? Piqué Power avançant, passar curta per Xavi, Ah, mitja volta i... Beckenbauer. Beckenbauer. Vale. És 2010-2011. Doncs sí, deu ser la següent del triplet. El 2008 sonava Human i Viva, Viva la la vida vida. al Barça. I va sortir High School Musical i el Cracòvia portava... A mi no m'agradava. És que és que musical és d'abans. No, alguna La de les... segona o la tercera. Tio, és peliculón. No, a mi no m'agradava. no, O sigui, no, he sigut a mi no m'agradava, bastant- jo he sigut Jo he hater. sigut super... Jo he sigut molt Jo veia que hater. cotrejava, perdoneu, un altre meló per obrir. Adoro High School Musical. Jo també. Han ballit Vale. molt millor que altres pel·lícules. És que em de la posaven tele. gris a mi de petit i jo. Sabeu que no han sé, ballit... també. Per cert, han ballit molt bé, quan deia molt bé, no entrarem en això, han ballit molt bé Camp Rock, la U. Sí o no? Mireu-la. És lamentable. Han Però ballit és molt que bé. jo vaig ser anti... És lamentable. Van estar fent una promo Sí, sí. durant moltes No, no. setmanes, me les menjava Sí, sí, totes sí. i després... Hi ha una cançó que és Music is in my soul, que la busqueu. Music in my M'està soul. encantant el programa musical d'avui. odiava Disney, o sigui, no ho Què? suportava. RT i fa. Jo era 100%... Jo mirava cada dia com una hora i mitja de Los Magos de Waverly Place. Per Sí. què odiaves Disney? Quina No, però sèrie més bona. Disney, aquestes pel·lis de High School Musical, Les tot produccions, això... friqui. No estic d'acord. Zero, no m'agradaven gens. Després, per exemple, Zoe H2O i tot això. Que ara ve Zoe 102. Tampoc. 101, no? No, però que torna, que es Ah, casa, 102. es Com? casa i es convida tots a la boda. Home, vaya puta fantasia. És I una- una però una pel·li. pel·li. Top, sí, Veuràs. brutal. Fantasia.
I no, el que em recorda aquella època, jo estava molt enamorada del Bojan, d'en Piqué, del Cesc Fàbregas, és que no ficava filtre, tots. Aviam tots, et diré una cosa, tots. No, per exemple, Ronaldinho... podies posar filtres. Ronaldinho no m'agrada gens. Vale, gràcies. Aquí hi ha un filtre aquí, Hi ha un filtre. Però molt superficial, no? Després comentem quin és el filtre. Home, no els ha conegut a tracte personal, no? Bueno, però home, a Dani Alves ja me n'alegro, a la meva germana li semblaven guapo Aubameyang i Abde. Pues lo d'Aubameyang potser coincideix amb la teva germana. Sí, jo crec que li agraden els negres, no? Una mica. I tenen pinta una mica... Bueno, és igual. No passa res. No, anava a dir... No és igual, res. No, és que no vull fer metàfores de res. A mi l'Ansu Fati m'agrada. És que és ben mono, No, a mi m'agrada. És un tio guapo. Qui és guapo? L'Ansu Fati és guapo. Molt guapo. I el Valde també. Sí. Jo aquí discrepo. Qui més m'agradava? No sé. En Bartra, quan no parlava gaire, en plan que no deia tonteries. Estem avançant molt aquí. Un 3 i un 2. Però jo tenia tota l'habitació, tota, que no es veia el color de la meva habitació. Tot eren pòsters. I darrere de la porta tenia un pòster a tamany real d'en senyor Cesc Fàbregas i al costat del David Bisbal. Hòstia. Vaya doble. Sí, a la Bravo sempre ficant aquestes coses. Quan no ens odiaven els catalans i ficaven contingut català, això sí, anava amb l'equipació espanyola. Bueno, pues llavors aquí... Aleshores odiava... Eres de Tarragona. Tabàrnia. Arribava això allà. I vosaltres, per exemple, tu mateix, Massaguer, 2008-2009, en clau Barça, què recordes? Que jugàvem... O sigui, que tots els partits pensava que érem... O sigui, era com jugar persones adultes contra nens de 12 anys. Estic segur que recordes això. No, jugàvem molt bé. No, sí, vale, no, això segur. Lo guai que eren al col·le sabent que guanyaries. Buah, sí. Fantasia. Totes les setmanes pensava, bueno, i ara contra aquí. Vinga, un altre. Vinga, cap a casa. Jo no pensava que el Barça pogués perdre. Sí. T'ho juro, era com... Estem molt mal acostumats. I per això vam plorar a l'Inter, perquè la gent plorava a l'Inter. I va marcar el Bojan. Clar, per això la gent I no era fora de joc, El fora de joc era el del Piqué. Sí. I no la va tocar el Piqué, no intervenia la jugada. Això ha condicionat tota la seva vida, Potser m'hagués conegut. Aquell fora de joc us va separar, no? Exacte. Fora de joc completament, es va sortir fora de l'àrea. Tu també vas quedar fora de joc, no? No, jo estic convençuda que algun dia el coneixeré, perquè m'ho dec. Bueno, des d'aquí podem fer una crida al Bojan. Bojan, si ens veu i ens escoltes. Si algun familiar proper del Bojan. No, és que, de fet, jo tinc un amic, un conegut del poble que és amic d'ell. Però jo crec que va dir, jo no li presento. Sí. Tu, Pau Meller, en clau Barça, què recordes? Què et desperta emocions? Home, no, per favor, la millor època que hem viscut mai. No, en sèrio, pues el mateix que vosaltres. Un somni futbolístic, em pensava que la vida era una festa constant. Home, és que feia cinquè de primària. Per això que era com tot era com molt fàcil, pensaves que la vida era una festa constant i no ho és. I després has arribat als següents anys, ve Bartomeu i ve als 20 anys i t'adones que la teva vida no és tan fàcil. Era un equip molt transversal perquè tenia enganxats a tota la classe. O sigui, el futbol tenia un pla secundari perquè hi havia més narrativa i més èpica que no pas l'estricte futbol. Sense aquella època no estaríem fent un podcast de futbol. Clar que no, seguríssim que no. Hauria sigut igual. Gràcies, Guardiola. És que jo la meva resposta a aquesta pregunta és que recordo el Cracòvia. És com la primera vegada que el futbol va tenir prou importància alhora, poc a poc, a l'hora de poder obrir-se a oferir contingut en clau humorística. Cracòvia va començar amb un Barça que va començar amb el peu també, Home, clar, perquè el primer partit i el segon el perd i l'empat. Sí, però vull dir que és una aposta a cegues. Sí, però, exacte, no els estic dient oportunistes ni molt menys. Estic dient que va donar la casualitat que, a més... Va ser un boom, allò va ser un boom. Exacte. I hi ha una cosa que no hem contemplat i és els anuncis d'Estrella d'Am. Hòstia, perquè clar, què tenim? S'ha mercat. Va ser el centre del món. I quan pregunta què tenim? Els Pirineus pensen en l'hivern. Exacte. De quan és el de Tonight aquest? 2008-2008? El primer 2008, no? S'ha mercat des de 2008? Tan petit era? Jo me'n recordo bastant. No, jo també me'n recordo com... Jo crec que era 2009, poder... No ho sé, ho hauria de saber. La tele era en quadrat, era en 4:3. O sigui, penseu... I no parlava, els anuncis. Els anuncis eren imatges de gent de vacances. Jo crec que Samercat va ser més tard, Voleu que us doni cançons del 2008? Estrella Polar de Pereza? Infinity. Jo, si és del 2008. De quan és el Samercat? No, però Infinity és dels 80-90 i és un Bueno, un remix, vale. Atenció, Don't Stop the Music de Rihanna és 2008. Ai, mireu que he buscat l'últim... Rehab, d'Amy Winehouse. Dios. El cel sigui. No van a Rehab, ella. Què has buscat? Eres tonto, del Canto del Loco.
Ai, m'encanta el Canto del Loco. Puc explicar una anècdota? Sí, i tant. L'últim concert del Canto del Loco a Salou, ja desapareixia el Canto del Loco, vaig anar al concert i davant tenia un home amb la seva parella, baixet, i veient que jo no arribava a veure res, em va dir, vols que et pugi? Llavors em va pujar, i sabeu qui era? Qui era? Jo ho sé. Sí? Ai. Puc dir? Sí. Jordi Alba. Jordi Alba em va pujar aquí dalt perquè ell jugava al Nàstic. És veritat. Hòstia. Abans del València. Exacte. Sí. Ha anat per als pitjors clubs. O sigui... Sí. Nàstic, València i Barça. Després Barça. No, sí, és una anècdota i després també me'l vaig trobar un cop de festa, vull dir que... Per reconèixer, era de Canto el Loco. No, perquè era com si em reconeixia, era com era molt nena i... Creepy. Sí, arroba... Però res, mira que hi havia altres futbolistes on vaig quedar pitjors. Bueno, n'hi ha de pitjors, no els nombraré. Sí, Dani Alves. Abans de sortir, perfecte. No, aquí no es pita, aquí no hi ha... No ens arrepentim de dir-ho. No. Perquè ara posant-nos més reflexius en un mode més personal, d'aquell 2008-2009, època on érem criajos, on aquí alguns feien 5è, altres 6è i altres primer de secundària, la vida que portàveu aleshores era millor que la que porteu ara, tenint en compte tots els condicionants que hi ha. Tu tens clar, Adrià? Jo crec que hi ha èpoques que són millor recordar-les que viure-les, i la nostàlgia enganya molt perquè ens quedem amb les bones coses i som molt selectius, però al final nosaltres anàvem al col·le a les 8 del matí a estudiar una cosa que no ens agradava. El que passa és que acostumem a tenir els bons records de les coses i a ser inconformistes amb el present. Per tant, no t'ho sé respondre, Pau. M'encanta. M'encanta, sí. Poeta. Jo no idealitzo molt aquella època. A mi m'agrada treballar, cobrar i ser lliure de prendre les meves pròpies decisions. O sigui que no trobo faltar tenir 10 anys. Hosti, jo no ho tinc clar perquè en aquella època no reciclàvem. Era superfàcil. Mentida, a casa meva sí. A casa meva sí. Que no sé per qui no m'ho esperava. No, sí, a veure, sí, sempre hem reciclat una mica plàstic, però ara invertim molt de temps en separar totes les coses, No, és veritat. No, però jo en aquella època, a veure, jo prefereixo anar al col·le, fer el subnormal un rato... I no reciclar. No, és broma. Fem una crida aquí, des d'aquí, que la gent no recicli. No aneu al col·le. No fem aquesta crida, per favor. No, que Reus tindrà platja, saps? Si segueix així. Perquè Tarragona s'enfonsarà. No. Però això és dolent, no, Reus? I Girona tindrà platges, seran insuportables. O sigui, aturem això. Sisplau, recicleu, separeu tot i no viatgeu. Però no existirà Calella, Palafrugell, cosa que també està bé. Sí. És que és maco, Calella. Bueno, sí, però la Pijos que ventiles ràpid... Ja, és veritat. Com el Meller. Però ell no va a Calella, pobret. No? Era perquè pillés una mica. No, perquè va al següent level i se'n va a Menorca, bàsicament. Jo Calella ja massa gent, m'agòbio. Se'n fa petit, no fa país. I per tu, Massaguer, la vida era millor d'aleshores o no? Pues mira, escoltant-vos a vosaltres, la veritat és que m'han entrat dubtes. Hem canviat d'opinió, Bueno, jo anava a dir que, òbviament, era bastant pitjor, no? Perquè al final ara tinc la llibertat de fer el que em doni l'absoluta gana, sempre i quan al final de mes em vagi sobrat els diners. El número que encara estic positiu. Però clar, és veritat que el no haver de pensar si el número és positiu o no també era una cosa que... O sigui, tampoc no ho saps respondre. Però hi havia responsabilitats també als exàmens i jo vivia molt malament. Jo és que anava a la concertada i per tant gairebé sempre proves. Depèn del que pagui papà, no? Exacte. No, és broma. O sigui, no és broma. Però és que tu et preocupaves pels exàmens? Jo no vaig estudiar. Jo sabia que sempre aprovaria perquè realment tampoc era la... He fet una correlació inversament proporcional. A mesura que he anat tenint més anys, m'he preocupat menys pels exàmens. Hòstia, doncs surt. A mi saps què va passar? Jo no vaig estudiar mai a la vida fins a quart d'ESO i un trimestre m'han quedat 5 assignatures. Tercera fotut, Tercer o quart, no sé, no recordo. Tercer, quart res. Quart no fot res. Vale, doncs hi ha un any que em van quedar 5 assignatures o una cosa així i llavors els meus pares em van agafar i em van dir, mira, nano, o estudies o a la pública. Te'n vas a Tarragona. Què és pitjor? No obrirem aquest meló perquè... No passa res. Perdona, si estàs de Tarragona, perdona. No, sí, a mi m'encanta, però si soc la primera, no. Us fotrem la bomba nuclear. Exacte, això ja ho han avisat. Anem pillats de temps, hi ha molt tema sobre la taula, així que aquest últim tema el tractarem... No. És que no. Tu ets l'última persona que s'ha de disculpar perquè passi això. Han passat més coses aquesta setmana i aquestes darreres hores, i una d'elles és que tenim un doble clàssic de Copa, i és que ens ha tocat al Madrid. Les coses com són, doble clàssic, la data de la tornada no la tenim clara, i
no sé com està el tema possibilitats, però venint de la Supercopa crec que anem bé, corregiu-me si m'equivoco. Ho veiem bé? Sí, l'eliminatòria, possibilitats de passar-la. Ho veiem super. Fa por el Madrid? No, prefereixo doble partit que no la final. Perfecte. Jo també, doble partit. I tu, jo també, 100%, o sigui, jugar... No, és que realment el futbol és molt traïdor. No, és que... És molt traïdor, clar que sí. No, és veritat, en un partit, mira el Mundial, o sigui, hi ha equips que eren una merda i van guanyar un partit i avanti, endavant. Estàs dient una merda a Marroc, No, jo això no ho he dit. Demanar perdó. No penso demanar perdó perquè jo no he dit res. O sigui, tampoc abans, joder. No... L'havia de treure algú. No volia dir Marroc, també volia dir Croàcia, tampoc tenien un equip gaire bo. Tenen un vell de 40 Vosaltres deu donar per fet que jo parlava de Marroc. Per tant, aquí els que heu de demanar perdó sou vosaltres. Demano perdó. No, és veritat, ja està. Això és la meva aportació, que 100% estic dient coses que he escoltat i tuits que he llegit i dic, tu escolta. És el que fem nosaltres, també. Però com et penses que ens informem? No hi ha una altra manera. Perquè parlant del Madrid, abans t'has obert i has dit que tens un passat una mica madridista, però tu odies el Madrid. Sí, a mort. Sí, guapalista i antimadridista. I antifeixista. Apuntin. Això t'estava de Twitter. I dona't bé l'odi de l'adoctrinament que no es fa aquí a Catalunya. Saps aquella gent que la coneixes i dius que mi em cau malament? Però... Acostumen a ser del Madrid? No, però vull dir, per mi és el mateix. O sigui, com parlen, és com es mouen, és que el color blanc és que em fan fàstic, t'ho juro. És que me provoquen com... Urticària. No, és que hi ha gent que realment la coneixes i dius és que no m'agraden. I ells no m'agraden. Hòstia. No, és que a part és que no m'agraden gent els espanyols. Això ho diu a meu baixa, Si ho heu vist, a meu baixa no. No, perquè a Tarragona n'hi ha molts. És el que deia, que si vols marxar de casa és perquè... Bueno, en fi, quines coses vosaltres odieu en aquesta vida, partint d'aquesta reflexió? Jo ho tinc absolutament claríssim. Aviam, ara em tancaré portes laborals, portes al meu futur, però ho diu França amb totes les meves forces, però no de broma. O sigui, en plan, no de... Ai, és que els francesos no... El que diuen a Twitter. No. Ets racista de francesos. Sí, soc racista de francesos. Fins on el racisme és guai i fins on és una falta de respecte. Com abans parlàvem del llindar. Totes les experiències que he tingut a França són dolentes. Amb gent francesa són dolentes. Però això sí, jo crec que la cosa està en el poder adquisitiu. Si rajes de gent amb poder adquisitiu no és un racisme tan estructural. És com l'humor, si te'n rius dels que estan a dalt. Els jueus tenen molt poder adquisitiu i és un tema una mica delicat. Ben vist. Bueno, bomba de gas, no ara? No. Vaya ja. Bueno, a Israel no sé jo si tenen gaire poder adquisitiu. Bueno, hi ha desigualtats. Tel Aviv. Palestina? ¿Dónde està? Hòstia, la política aquí... Jo què odio? Jo odio el racisme. Jo sempre l'evito. Sí. Però a Tarragona bé que tireu, Mentida, jo és que si el programa durés 2 hores m'estaria mitja pensant, vull dir, reflexionant, per què el xistes de Tarragona? No, per què els xistes de Tarragona? Hòstia, perquè és feíssim. No, és que no ho és. No ho és. És tot a bote pronto. pronto. Gràcia. Hi ha el gol de Paulinho. És veritat. Realment hi ha pocs futbolistes que hagin sigut bons de Tarragona. És que no ho sabem. És que, exacte. És Tarragona. La informació és tan difusa. No, clar, no me'n ve cap. I tu, Adrià, no et ve res que ho diguis? El Sergi Roberto no és de Reus? Sí, però no sé. No, però el Sergi Roberto no l'odiem. Jo volia preguntar a l'Adrià, aquí. Li he dit 4 vegades a Adrià abans. Lúria. No, jo no m'he dit els anoracs. Ja està. Vale, perfecte. Ja ho sabeu. Jo sabia tu. Són de festa i no rellisquen. I tu, Marta, top 1 coses que odies en aquesta vida? Poden ser persones... Jo odio els homes que treuen la guitarra als llocs públics. No, públics no. Bueno, públic és casa meva amb els meus amics. Tu i l'Andreu Jonolo sou el mateix persona, no? És que porteu el coll alt, toqueu la guitarra... El copia, si no el copia una mica. Però a mi m'han dit que m'assembla més al Joel Díaz, per tant... Però, o sigui, com a NPC... Hòstia, però molt maco, l'Andreu. Com a personatge seguís de triar... Molt maco i va al bon preu. No, això no sé, també ho compra un bon preu, l'Andreu Jonolo, ho sabies, això? Compra el bon preu? Sí. Jo també. Es troba amb el... Jo també. Casualitat, no crec. Meva o la teva? No dic que la gent de bona casa comprin bon preu, bona casa. No sé, jo en general odio moltes coses, si no tindria Twitter. Hòstia, que bona. Quina resposta. Jo em quedo amb això. Si voleu odiar coses, bueno, no, al contrari, si odieu coses, feu-vos Twitter. I manifesteu-vos, cony. Perquè veureu gent que està pitjor. Exacte. Mira, jo m'he cansat de fer-vos preguntes, donar-vos joc durant aquesta tertúlia.
s'ha fet llarga, però hem de continuar, no és així? Sí, al final és moment també que puguin opinar una mica els nostres oients. Ara donarem pas al consultori, que és un tema que fa temps que no toquem i ha arribat el moment. Anem al consultori. Benvinguts al consultori. Doncs bueno, tornem a ser al consultori. Potser tu, Marta, et pilla una mica en fora de joc perquè no sé fins a quin punt entendràs els nostres oients, però bueno, ens podrem adaptar, val? Llavors, si us sembla, donem pas al primer oient de Desobediència Cruifista que té coses a dir-nos. Aviam, a mi m'agradaria que parlés de dos temes. La primera consulta és que m'agradaria saber l'explicació de per què a Barcelona, a la ciutat comtal, s'està visquent una transició en el negoci xinès on està començant a deixar la restauració per dedicar-se a tendes de roba. M'agradaria que ens expliqués el per què com a dona consumidora de moda. I el segon consulta m'agradaria saber, ara que ha tingut un nebot, la Marta fa molt poc, m'agradaria saber què li diria al seu nebot quan creixés si volgués ser com un dels membres de Desobediència Cruifista. Molt bé, nois, us estimo. Aquí llenço la meva pregunta. Opa, però aquesta ve després. Aquest és el que li cau malament, ve el següent. T'han quedat clares les preguntes? Perquè n'ha fet dos. La primera era tendes de roba. Que els xinesos han fet una transició de restauració cap a la moda. A què es deu això i com ho veus? Jo crec que deu ser més fàcil blanquejar amb roba. Hòstia! Bona. No ho sé. Pot ser. Intueixo, no? Menys hores obert. No ho sé, No cobres soc xinesa. una Coca-Cola Clar, una samarreta són potser 20 pavos i una Coca-Cola €1 i d'esto. Has de vendre moltes Coca-Coles, moltes hores de feina i deuen dir, mira, blanqueja més ràpid amb l'altre. I respecte al meu nebot, quan va néixer li vaig regalar l'equipació del Barça completa. Que bon. Per tant, jo crec que ja té el primer pas per ser, no?, un membre de Desobediència. Esperem que no surti com l'Andreu Joano. I es diu Roma, per tant, o sigui, el Barça també va guanyar una Champions a Roma. Que maco. Igual que... I el fill de... El fill de Laura Escane, filla de... El meu és nen. Ah. I... Sí. No hi ha nens que es diuen Roma. Bueno, el Roma Gallardo, però no ho direm gaire. Uah. I sí, és boníssim. Després us passo la foto i la fiqueu en el programa. Vale. El gos, el nen... Tot el que tinguis ens ho envies i fem una selecció. Sí. Va, anem al següent àudio. Ara la Goodnight. Com sé que va estar al Museu del Vaticà, està per Roma també i tal, i Alicia ha desenvolupat alguna teoria de per què tothom està en pilotes allà. Tothom, vull dir, els usuaris del museu no, i els treballadors, però totes les obres. Hi ha alguna llei que ens obliguin a que han d'estar en pilotes per poder-les exhibir. Uau. Una pregunta una mica així... Que perquè el Vaticà la gent va en boles, no? Sí, hi ha una resposta històrica, no? D'història de l'art, el Nacho. Jo crec que en general als cures ja els agrada, no? Les persones amb boles. Aquesta és l'altra resposta. Bueno, em sembla molt bé. He de dir, però, que hi ha molt pocs nens. Gairebé són tot dones les que estan nues en les escultures. Per tant, qui digui que els costums no canvien, s'equivoquen. Vale, bueno, doncs potser abans tocaven les dones i ara toquen els nens. Com el Dani Alves. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, anem forts. Va, passem a l'última? No, digues, però anaves a dir alguna cosa, tu. No, jo és que m'anava a posar a parlar del renaixement, l'antropocentrisme... Ja has vist que no toca. Uah, tremenda turra, no. Immillorable, ja està. No et deia. Passa res. Ja farem un podcast d'història de l'art, jo encantat. No sé si serà... Jair Domínguez ha estudiat història de l'art. Mira, doncs ja en parlarem. M'encantaria. Va, passem a l'últim. Crec. Bona tarda, desobedients i desobedientes cruifistes. Soc la Rita Roig, de Gent de Merda, i tinc una consulta per la convidada d'avui. M'agradaria saber quina és la seva pel·lícula, sèrie i cançó preferida. Ah, per cert, no va el Manel, en quant a cançó. Pel·lícules, en principi, crec que no n'han fet cap. Abraçada forta a tots i visca el Barça. Bueno. Hòstia. Pel·lícula, m'agrada molt Interestelar. Benvinguda al club. Crec que és bastant NPC, no passa res, sí, ho seguiré dient. Sí. Escolto Manel, saps? Vull dir, ja no em ve d'aquí. Sèrie...
em va agradar molt... Bueno, és que també és un altre NPC, però Breaking Bad. Estàs tirant de tòpics i són els meus tòpics. Són els meus tòpics, o sigui que em pujo el teu cap. Perdó, 100% perdó. Bueno, però per què? Perdó, és una bona... El tercer no coincidirà. Per ser mediocre. I ara estàs a punt de dir música, cançó? Sí, estic a punt de dir una cançó. We are the world, we are the children. Viva la vida. No. Hosti, quina cançó m'agrada molt. M'agrada molt Un buen día de los planetas. No la conec. No, tampoc la conec. Anem nota. Sí, això. I que zorro que no em deixi dir Manel ha anat a fer mal. Però ha dit cançó, Manel. Clar, o sigui, com a grup ja ha deixat ha intentat fer la burxadeta, perquè el Marc Llibre... Manel m'agrada, però sincerament o sigui, no trauré les dents per Manel. Si no t'agrada Manel, poso coses. Molt bé. I ja està. Doncs fins aquí el consultori. Jo ja he fet la meva part. Que monos, feu un que no els escoltava. Hòstia, no escoltes els podcasts de la Riota? Sí, quan tinc temps. És que no tinc temps. Quan surto, corre. I últimament no surto gaire. Bueno. Anem corrent nosaltres perquè anem malament de temps, no? No, jo el que volia dir és, estimada audiència, recordeu que les consultes les heu de fer per Instagram. Ho heu de fer per Instagram perquè per Twitter encara no hi ha l'opció d'enviar DMs amb notes d'àudio. Jo n'enviaré una per el proper consultori. I perquè parlant de Twitter, tenim coses a parlar de Twitter? Sí que tenim coses a parlar de Twitter. I si em tiren una mica la meva musiqueta, en parlarem així ràpid. Hòstia, ho veig el que passarà. Has tirat enrere. No. Vale, sé que és una cosa que et fa bastanta por i ho has dit a la Riota algun cop, ho he escoltat, o em sembla que ho he escoltat, el fet de que vagin enrere al teu Twitter, no he anat molt enrere, però fa relativament poc, diria que fa un parell de setmanes, et van fer una entrevista en un programa on et van fer un test de com de tarragonina ets. Llavors, arrel d'això vas fer un tuit amb una llista de coses que diria un tarragoní o una tarragonina en una primera cita, ¿vale? Birra, que després va fer com el joc del telèfon i la gent va evolucionar cap a... Pues jo ho he canviat. Aleshores, a una primera birra, una primera cita, el que sigui. Molta gent ho ha fet. No sé si va ser tu la primera, o sigui, jo diria que sí, però... Puc dir que he creat un meme. Vale, però ho he vist de moltíssima gent, en molts pobles, en molts llocs. Llavors, així ràpidament, superràpid, Balada, que ets d'aquí... Tu tiro a bote pronto, em sap greu. Si tu, una persona de Barcelona, què diria en una primera birra, en una primera cita? Per treure pit que és de Barcelona? Sí, una miqueta. Nah, Barcelona ara està fatal. Vale. Sí. Ja està, no ho dic perquè ho pensi, dic perquè és el que es diria. Puta Colau... No, això va així. Sí. Els búnkers són maquíssims, no? Coses així. En plan... Em conec un mirador. Sí, conec un mirador. No he anat mai a la Sagrada Família. També és un clàssic. Jo crec que també dirien... Saps que l'H és horitzontal dels autobusos i la V baixa és vertical? Algú dirien això? T'ho juro. Jo crec que en una primera birra potser sí. I TMBs, transports... Aleshores, jo, Marta, t'he portat... Tren, metro... T'he portat un joc. Hòstia, això no ho sabia. No, és que no és veritat, és transports metropolitans de Barcelona. Ja, però que, joder, tren, metro... Mola molt més. Vale, aviam, un segon, no ens desconcentrem. Jo t'he portat un joc, vale? He adaptat una mica aquest format, aleshores he fet 4 frases que diria un membre de Desobediència Cruifista o cada membre de Desobediència Cruifista en una primera cita o una primera birra. Vale? Jo et llegiré les 4 frases i tu has d'endevinar qui som. Sé que el Pau sí que el coneixes de fa més dies, però a nosaltres ens has conegut fa 50 minuts. A la fera, no? O a la fera, sí. I ja veus... M'agafar un cubat i veure aquests nens que xapin llaces. Bueno, borratxos. Fake news. Home, sí. I com que jo estava a la cua... A la cua feia 40 minuts i nosaltres jo anava donant voltaretes. Bueno. Sortia una targeta de crèdit per allà i jo, cocaïna no en tinc. Vale, aleshores, començo amb les primeres 4 frases, ho faré de manera picadeta, vale? Vale. El primer que un de nosaltres diria és: jo volia fer cinema, però em vaig adonar que hi havia massa mamoneo. Val. La segona frase seria: no coneixes... Anem una a una, si vols. Sí? No, però... No, o vols els 4 i situes? Fem packs de 4 que és més àgil. Va, la primera és aquesta. Perquè és un per cada, no? Sí, o sigui, són 4 packs. La segona frase seria: no coneixes l'esquinica? La tercera frase seria: és una puta vergonya que ara posin ginebra 0-0. La gent no té ni puta idea de beure. Sí. I la quarta frase seria: el dia que em mori, espero que el meu nínxol posin l'escut del Barça. Les 4 són de la mateixa persona. Les 4 són de la mateixa persona. Doncs no has fet bé el joc. Sí?
No funciona així el joc de la Robledo. Ell diu una de cada. És igual, l'adaptat. No, el joc que he fet és et diré les 4 que diria una persona i has de triar la primera, perquè això és més picadet, perquè com anem malament de temps hem de fer-ho ràpid. Ho estic fent superbé. I jo us he col·locat una frase cada Jo també estava fent el mateix. No. Són packs, et faré 4 packs, vale? És una sola persona. És un pack d'una sola persona. Starter pack d'una persona. Ara hem de jugar a endevinar o deixem-ne les altres? Però que ho ajudi, que ho encerti ella? Exacte. És que és una putada perquè jo ja us he col·locat una frase cadascú. Merda. Quina sona? I jo crec que són teves. No. No, teves. No. Són del Pau. Sí. Però és que he pensat, no seran del Pau perquè el conec. O sigui, jo sé perquè ell va estudiar audiovisuals i el dia que vam fer una birra em va dir-ho del cinema i tal, però he dit, segur que es coneixen... En fi. Bueno, va. Ja, però el mamoneo... Ja. Home, que me la suda per davant i per darrere. Ojalà hi hagués més mamoneo. Per això sí que aniria al cine. La frase meva és... treballes a màrqueting esportiu. Perquè pel·lis n'hi ha moltes, bàsicament. Aquí també hi ha molt de mamoneo. Va, Álvaro. No he tirat en l'aire la secció, però va, vinga. No passa res. Queden 3. A Carreu Blanco també van tirar en blanc. Va, la següent és 4 frases, una persona. La primera és, jo he fet la B.O.B. a Sant Sebastián. Val. Després, treballar al món tecnològic és estressant, els programadors són gent molt difícil. Sí. Després, tinc un podcast, els meus companys volien que fos de futbol, però jo trobo que ja no té cap gràcia parlar de futbol. I l'última és, el Vallès Occidental és una merda, però Barcelona és pitjor. Ell. Ara sí. Molt bé. És Paumer, correcte. Vale. Sí, sóc jo. Jo puc, o sigui, jo tinc un podcast, és Correu la B.O.B. Ets gairebé jo. Jo sé Marta Robles, no? Sí, quan no ets del Vallès Occidental. a la Riota, quan parlen de futbol és no, i, bueno, el del Vallès Occidental em puc sentir identificada. Sí. Vale, després, la primera seria, Rodalies no està tan malament si ho compares amb una tortura xinesa. Després, sabies que avui fa 6.483 dies que Messi va marcar el seu primer gol amb el Barça? Vaja. Després, toco la guitarra i he après jo sol. Vols que et canti alguna de Manel? I l'última, tinc un gos. Saps qui més té un gos? Leo Messi. Evidentment. I estic convençuda que... No, jo t'he dit que abans t'havies masturbat indirectament, però ara estic convençuda que t'has masturbat directament. Fax. O sigui, segur. Fax. Mentre tocava una cançó de Manel a la guitarra. Exacte. No, el soldadet. I el soldadet me l'imaginava Leo Messi l'any 2020, allà al front, amb tota la violència de Bartomeu i companyia, pobret. I el pobret mort al terra perquè el van maltractar com un fill. Bueno, i la Porta també el va maltractar. Sí. Vale, i aleshores, bueno, l'última ja sabem qui és, però les faig igualment. La primera seria, com el menjar italià no hi ha res. La segona, ostres, no sé si puc allargar gaire, que tinc pàdel. La tercera és, com Barcelona no hi ha res. Obrim parèntesis, no he sortit de l'Eixample en la meva puta vida. Per venir aquí. I tanco parèntesis. Com si fos ahir. I l'última és, m'agrada molt Menorca, però no m'agraden els menorquins. I això són 4 coses que diria... Doble racisme, en una primera... En una primera... Són el mateix grup. Bueno, fins aquí. M'heu boicotejat una mica, però té raó que no m'he explicat molt bé, em sap greu. Perdona, per boicotejar la secció. Hem rigut, no? Pues és l'important. A nivell de contingut està molt bé. Ara t'he boicotejat una mica la secció, però no passa res. Hosti, no passa res. De les frases vostres, això preguntant-vos-ho a vosaltres, quina és la que més us defineix? Tu tens clar, Pau? Un moment que vaig a recordar. Jo qualsevol cosa de Messi. A mi la del pàdel. Sí, són totes de Messi. No totes. Jo segurament la del Vallès Occidental la utilitzo bastant. Jo la de l'Esquinica, que conyo, és el millor bar de tapes de Barcelona. Ai, hi hauré d'anar. Sí. Ara que vius a Barcelona, Marta, jo et volia recomanar l'Esquinica. No ens han pagat res, però creieu-me, val molt la pena. Vale. No reserven, soc aneu d'hora. vegetariana, Llavors no hi vagis. Aviam, les braves són boníssimes, pimientos del Padrón, good shit. Vale. No, hi ha opció. Ho faré. Hi ha opció, doncs fins aquí aquesta secció del Massaguer. No sé si la Núria està veient-me de com anem, però queda alguna cosa més a parlar? No, tot parladíssim. Tu tens parladíssim? Sí. Jo tenia una mica de ganes de que em parlessin d'algun cap de setmana. Però... Jo tinc ganes de parlar del meu cap de setmana. Perfecte, justament això. Doncs Ingrid, tira'm la música de la meva secció. Il fantasma De veritat, aquí hi havia tota una coordinació prèvia perquè l'Adrià facilités l'entrada d'aquesta secció. Sí, està tot estudiadíssim. Està molt estudiat, aquí hi ha molta estratègia. Jo pensava que era tot superfluid, però veig que no. Aquí hi ha un ensaig, Aquí hi ha un ensaig a les 5 de la tarda. Venim diumenge a la nit a l'ensaig general.
Es nota que ets del Vallès, Mare meva, ensaig. Verge Santa. L'altre dia vas dir xurruques per definir els quicos i no vas saber definir quicos. S'ha de ser a Jo vaig Barcelona crear per dir les xiruques, saps? D'anar muntant. S'ha de ser a Barcelona per dir quicos. Tio, però quan et diem el què, no vas saber-nos dir Pau, quicos. quanta estona em queda? Això m'interessa saber. Aviam, ja anem passats de temps, Ja però anem no passats? preocupis. Això serà llarguíssim. Em sap molt greu per la Què gent. vol dir llarguíssim? No passa res. Com portem? Vale, bàsicament, vaig per feina, però vull explicar una cosa prèvia. Endavant. Bàsicament, aquest cap de setmana he anat a córrer la mitja marató de Sevilla. Ah, de Sevilla? És una ciutat que per mi és molt però si feia la de Terrassa. També, però... Ja, però home, clar, poder anar a Sevilla qualsevol se'n va a Terrassa. Però vull dir Vale, que era feinada. Sevilla per mi és una ciutat molt especial. El motiu és perquè la meva àvia, anècdota familiar, es va passar molts anys dient que el seu somni vull dir, que ella aniria a l'enterro de la duquessa d'Alba. Va dir, el dia que es mori la duquessa d'Alba, jo aniré a l'enterro de la duquessa d'Alba. I ho va dir durant 10 o 15 anys i nosaltres no ens ho creiem. I va haver un dia que va trucar al meu pare i li va dir, Jordi, s'està morint la duquessa d'Alba. I el meu pare va dir, què dius? Pues diu, escolta, he mirat a la tele, encara no, està greu, però diuen que no. I diu, no, que s'està morint. I el dia següent es mor la duquessa d'Alba, el meu pare li compra un AVE i un hotel, se'n va cap a Sevilla i a Sevilla arriba per anar a l'enterro. I nosaltres vam dir on va aquesta dona i de cop no ens entenem, no sabem res més de la meva àvia i al cap d'unes hores obren el Telenotícies de Telecinco i diuen enterro de la duquessa d'Alba i a tercera fila està la meva àvia a darrere dels familiars hi ha la meva àvia a l'enterro de la duquessa d'Alba. Quin la sia la consigue. Va ser llarg, allà posada en escena i a tercera fila. Després va tornar i va dir que havia estat a la millor festa del món i que allà hi havia tot el famoseo. O sigui que per mi Sevilla era una ciutat molt especial. Una reina, tio. Una reina absoluta. És que jo hagués anat amb ella, Dit això, per mi, per això, Sevilla era una mica un homenatge d'anar a Sevilla i era una mica un tema ja gairebé personal. En definitiva, he anat allà també perquè estic fent un repte, que és el repte del plàtano de Canàries. Bàsicament és un repte que si corres les 5 mitges maratons més famoses d'Espanya, que són Barcelona, Beòvia, Sevilla, València, Madrid, et donen una medalla on tu tens allà com les 5 mitges maratons. Li vaig dir a un company de feina, estic fent les 5 grans mitges maratons, i em va dir, dir-li 5 grans a mitges maratons ja és una mica pretensiós, em potser no són tan grans. Va posar allò. En definitiva, us vinc a explicar la meva experiència. Falta una bullida, toma faltada. Marta, t'interessa que expliqui el meu cap de setmana a Sevilla? 100%, soc runner. Pues bueno, era. Ho has deixat? Fins nou avís. No, em vaig anar a córrer dijous. Vaig fer 5 quilòmetres. Bones sensacions? Això és important. Sí, tinc genoll. Recuperant. Vinga, doncs el Balada em cantarà els titulars, jo us vaig llegint i us explico el meu cap de setmana. Som-hi. M'encanta. 13 de novembre del 2022. Una mala decisió a un bar de Donosti. És dia 13 de novembre i acabo de completar la Beòvia, la cursa d'asfalt més famosa d'Espanya. En un moment d'eufòria i poca circulació sanguínia, decideixo apuntar-me a la mitja marató de Sevilla. Si completo la mitja marató de Sevilla, serà la tercera mitja marató del repte Plátano de Canàries que estic intentant completar. Uau, quin repte! Quin planazo, li dic al meu amic Víctor, mentre trec el telèfon mòbil per completar la inscripció i omplo dades personals a tota velocitat. Quan vaig a pagar, me n'adono que la mitja marató de Sevilla és l'única mitja marató d'Espanya que té descompte per desempleats. Per pensar. Hòstia. I aquí ho deixo com per pensar. Andalusia. Estan pillant molts pobles avui, Següent. 20 de desembre. Falten 6 setmanes per la mitja marató de Sevilla. He decidit no cometre els errors del passat i entrenar, com toca, per la cursa. Surto a córrer de forma regular, vaig al gimnàs, estic molt a tope, m'estic ficant més fort que Jordi Wild. Uau. Sembla un diari del Murakami, que té un llibre que parla de córrer, i és que és això. Ah, doncs mira, és exactament Te'l recomano. ¿De qué hablo cuando hablo de correr? Exacte, Toma sí, ja. però en Venga. Lector! No, jo vull deixar clar que jo me'l vaig llegir en català. Toma. De què parlo? Quan parlo? De Corre! Bàsicament, sí. Dale. 10 de gener, l'entrenament es complica. Comença una onada de fred polar i ven a tota la península ibèrica i entrenar es converteix en una veritable tortura. Es fa fos d'hora, fa un fred terrible i a sobre visc a Barcelona, el que m'obliga a córrer per l'Eixample i el Parc de la Ciutadella de nit. Em començo a plantejar qui collons se li cut apuntar-se a una cursa a finals de gener i en més d'una ocasió em passa pel cap la idea d'abandonar l'entrenament i no anar a Sevilla, però després recordo que estic apuntat al puto Plátano de Canàries aquest i que ja és massa tard per baixar d'aquest barco. Divendres 27 de gener, hora de marxar cap a Sevilla. He aconseguit entrenar amb certa dignitat i arribar en bones condicions per aquesta cursa. Ni el fred, ni el vent, ni la contaminació han pogut amb mi. El meu company de pis em pregunta si tinc unes sabates de córrer especials per la cursa per competir. Li dic que vivint sol a Barcelona i pagant un lloguer no em puc permetre tenir dues sabates de córrer. No. Arriba l'hora d'anar cap a l'aeroport. El meu company de viatge i amic del programa Sergi de Luna em pregunta si vull compartir un taxi fins la T2. Jo li dic que no tinc un duro, que prefereixo estalviar, millor anem en metro.
lamentable. 40 minuts de metro més tard. Arribo a l'aeroport i vaig directe a l'Enrique Tomàs, em demano una cervesa, un plat de pernil i un plat de formatge, em gasto un pastón que flipes, m'he gastat més diners allà a l'Enrique Tomàs que el que m'hauria costat el taxi, però de llarg, i me n'adono que visc una vida de contrastos i contradiccions constants. Bueno, mira. Arribada i primera nit a Sevilla. Arribem a Sevilla i deixem les coses a l'Airbnb. La casa té una estètica molt sevillana, un ventanal i un pequeño patio andalú. Sembla sortida d'una cançó de Fondo Flamenco. Adoro Fondo Flamenco. Sopem en un bar de tapes i anem a prendre una copa. Estem a divendres i la cursa és diumenge. Això vol dir que encara hi ha molt marge per emborratxar-se. Però el meu amic Sergi em diu que ell pensa prendre només una cervesa perquè es vol reservar per la cursa. Jo li dic que jo no sóc un covard ni un impresentable i que ja fa dies que m'he deixat de tonteries i evidentment ja em demano un roncola tal com entro. Si ja me conocen, ¿para qué me invitan? El dia següent. Dediquem el dissabte a veure Aquarius per recuperar-nos de la nit anterior i preparar-nos per la cursa de diumenge. Visitem el Real Alcázar, no sé si ho coneixeu. Dorm. És el palau més antic que encara està actiu, encara hi van els reis de quan en quan. Quan comença la visita al palau no m'interessa una puta merda, però de cop em diuen que allà s'hi ha gravat Juego de Tronos i dic teniu la meva atenció completa. Com Girona. Exacte, com Girona. Sí. Em dedico, doncs, a fer moltes fotos, li envio balada i estic molt feliç de saber que estic en un plató de Juego de Tronos. Quin tio, Diumenge, dia 29 de gener. Arriba el dia de la cursa. Comença la cursa. Quilòmetre 1. Comença la cursa i jo arrenco des del calaix 4. La gent d'aquest calaix se suposa que són gent que corre al meu ritme, però ràpidament veig que això no és veritat, que no tothom ha dit la veritat a la inscripció. Comencem a un ritme extremadament lent, l'acumulació de gent forma un embús rotllo C58 un dilluns a les 8 del matí. Em començo a preocupar que estic perdent temps en aquest primer quilòmetre i que estic sacrificant la cursa. Quilòmetre 3. He aconseguit adelantar unes 500 persones que han mentit sobre el ritme que eren capaços de córrer i ara ja la gent corre al meu ritme. 400 metres... No, espera. En aquest moment arriba un moment molt emocionant. El recorregut de la cursa passa per un túnel de 200 metres de llargada. Passem per un túnel, les dones que participen en aquesta cursa actuen amb total normalitat, com dient, ok, estic corrent a través d'un túnel. Els homes que participen en aquesta cursa, evidentment, decideixen que és una gran oportunitat per aprofitar l'eco que fa el túnel i començar a fer càntics. Un dia de partit. Comencem a cantar lo, que és la cançó de Periquitos Bastardos, la lo. El Seven Nation Army a tota la vida, però... Vale? Cantem a pulmó. Jo en aquell moment... Periquitos Bastardos, Aquesta referència. Evidentment, en aquest moment, jo com a home bàsic que soc, no em puc resistir a cridar a tot pulmó i a cantar mentre passo pel túnel. Quin és ara? 400 metres més tard. M'he quedat sense aire per culpa del túnel i els càntics de lo. Me n'adono que acabo de posar en risc la meva carrera per un càntic de merda. Pere, passa-li els títols a la Marta. Estic bé. No, passa-li, que m'agrada. Quilòmetre 10. Vale, canta'm-els tu. Quilòmetre 10. Començo a estar cansat, decideixo que és un moment de començar a dopar-me com si no hi hagués un demà. Em prenc uns gels d'aquests xungos que venen a les botigues de runners. Diguem sí al dopatge, legalitzación. Quilòmetre 13. El recorregut torna a passar per un tram que ja hem fet a l'inici de la cursa. Un moment, sisplau, que hi ha gent aquí desmensa. Tornem a passar pel túnel al quilòmetre 13. Curiosament, la gent ja no canta. La gent se li han passat És el pitjor quilòmetre, Se li han passat les ganes de cantar, la gent. Quilòmetre 17. Comença la part més maca del recorregut, ja que arribem al centre històric de Sevilla. L'asfalt es converteix en adoquins, una putada que flipes, i passem per davant dels monuments més emblemàtics i coneguts d'aquesta preciosa ciutat. Passem per davant de la Giralda i en aquest moment me n'adono que l'important d'aquestes curses no és el temps que fas, és gaudir, apreciar la bellesa, apreciar aquests moments, l'amistat. El temps és el de menys, de veritat. L'important és disfrutar, gaudir i ser feliç. 100 metres més tard. Miro el rellotge i veig que estic a punt de fer rècord personal de la meva mitja marató. Començo a apretar com un fill de la gran puta. A qui collons li importa la Giralda, la bellesa i gaudir de la cursa? Em rebento a córrer fins a la meta per intentar fer personal rècord a Strava i penjar-ho a Instagram. Quilòmetre 21, el Pau arriba a la meta. Arribo a la meta fent tot tipus de gestos que he vist fer futbolistes. Senyalo al cel, faig un petó a la medalla que em donen, després me la trec ràpidament, en plan, no tinc res a celebrar. Una mica més i em senyalo els quàdriceps en plan Cristiano Ronaldo. He fet rècord personal, quina cursa per emmarcar. Bravo. Quan vaig a recollir la meva sudadera al guardarropia, trobo una noia que està plorant. I dic, ara és el meu moment d'ajudar. Li pregunto a la dona que treballa allà, escolta, què li passa a aquesta noia? I em diu, bueno, és que he parlat amb ella però no ens estem entenent, i diu, crec que és italiana. Era catalana. No, parlava anglès, però no sé que havia confós italià amb anglès. Ojalà que fos catalana. Aquí em poso operació, recuperació de la motxilla. Es veu que havia perdut la motxilla, jo l'ajudo, faig de traductor. Em converteix això en un heroi? Potser sí. Segurament sí. Segurament. Tornada cap a Barcelona. Torno cap a Barcelona sent millor persona, millor runner i una mica més espanyol que abans, perquè Sevilla m'ha agradat molt i realment té un color especial.
I aquí s'acaba el meu cap de setmana, amb felicitat, i avui no puc caminar perquè em fa un mal al genoll que t'hi caga. Doncs enhorabona, Pau. No, enhorabona pel resultat. Sisplau, un felicitats, un aplaudiment pel runner. Joder. Jo ja estic fent aquestes curses per venir aquí a explicar-les, la veritat. Córrer està guai perquè com més t'allunyes dels teus traumes, més t'apropes de la lesió de genoll. Correcte. És en el meu cas has reciclat un tuit aquí. Estic fugint dels meus problemes i apropant-me als altres que serà un genoll que no funcioni. No passa res, Bueno, jo ja he arribat. T'espero a la meta. Ja no et pel genoll. No, o sigui, en el moment en què et falla ja avanti. Jo crec que Margall... Jo tinc un turmell. Com el tenia, No, estava el timbre que demanava... No ho recordarà tampoc. Perfecte. Bicicleta poma, vinga, valenta. Sí, perquè la segona no la recordava No, tampoc. felicitats per la cursa. Gràcies, Marta. No, en sèrio. Estar entrant de l'usos devia ser complicat. Vinga, Avui ha pillat tothom, Speedrun. Francesos, menorquins, andalusos... No passa res, tot humor. Gent del Madrid, al final. Límits de l'humor, no parlàvem, aquí els teniu. Totalment, i hi ha gent amb més dignitat que altra. I crec que nosaltres estem al mateix sac. Bé. Dit això, enhorabona pel cap de setmana i per la cursa. Ha estat magnífic. A mi m'encanta que m'expliquis com si això fos el col·le el cap de setmana. Gràcies. Com també m'encanta i m'ha encantat aquest programa i en especial el d'avui. Marta, com t'ho has passat? Superbé. Sí. Sí, espero que no es faci viral cap vídeo dient que sóc racista o... Segur que no. Farem clip de lo seu només. I si ho feu, porfa, fiqueu-me guapa. Si hi ha alguna cosa que es vulgui censurar, sabem posar els pitidos a l'editor de vídeo, però crec que tot està... Tot és legal. Si no us sentiu ofesos vosaltres, jo contenta. Ui, en cap cas. Per favor. Vosaltres, estimats companys, què tal? Molt bé. Ho dic més que res perquè és hora, si no ho heu notat, d'acomiadar-nos, així que vagi sonant el Bisbal, Ingrid, si us plau. Ai, perquè tornarem la setmana que ve, perquè seguim amb... Vull dir, no hi ha res. La setmana que ve no hi ha ni festius, ni històries vàries, i no hi ha curses, així que és possible que no tinguem un cap de setmana de cursa explicat per Pau Meller, però nosaltres hi serem. La Marta no, però de nou, mil gràcies per ser-hi. Però no moro, ni res. No, exacte. Sembla que aquí... T'imagines que em moro? No, para, per favor, Marta. No, programa, Marta, per l'amor de Déu. És que no podria. Ràdio Flashback no aixecaria cap. No he fet cares, has que no s'entera? No, jo estic pensant en la meva... En Messi, en plan, he tingut una reacció amb Messi. Realment, jo m'he masturbat pensant en Messi, però directament... No, és que jo me'n vaig a casa donant-li moltes voltes. A mirar highlights de Messi. Doncs va, marxarem tots a casa, no sense recordar que us podeu subscriure, donar-li like, compartir totes aquestes merdes que no sé quantes n'hi ha, perquè cada dia n'hi ha més. Dit això, moltes gràcies i ara sí, Free Manel! Real Madrid! Free Manel!